Molt bon dia, joves de moda. Avui hem vingut fins a la terra del Xató, una vila entre vinyes i oliveres i a tocar del Mediterrani, que ha vist créixer a grans artistes del nostre país. Benvinguts al Vendrell. El Vendrell està situat a la província de Tarragona, a la comarca del Baix Penedès. Té aproximadament uns 40.000 habitants, que estan dividits en 5 nuclis urbans. A l'interior, Sant Vicenç de Calders i el Vendrell. I a la costa, Coma-ruga, el Francàs i Sant Salvador. Una vila amb molta activitat cultural durant tot l'any i uns estius que atrauen a milers de visitants a les seves platges. Som al centre, de fet, tota aquesta zona és peatonal i davant meu hi tenim l'església de Sant Salvador. A l'interior hi destaca el seu altar major barroc. L'original va ser destruït l'any 36 i Josep Maria Jujol va dissenyar el baldaquí, que és l'estructura que cobreix l'altar. Per cert, Jujol també va fer el retaule de l'església de Guimerà. Heu vist el capítol? A l'interior també hi destaca el seu orgue barroc del segle XVIII, que amb més de 2.000 tubs és un dels òrgans històrics més importants de tota Catalunya. Una data curiosa és que el pare de Pau Casals era l'organista de la parròquia. Per tant, en Pauet va tenir el seu primer contacte amb la música aquí dins. Sabeu què m'ha agradat molt? A dalt de tot del campanar hi ha una estàtua de l'Àngel Tobies, que serveix d'estàtua i serveix de panell de vent. Al Vendrell hi ha una llarga tradició castellera que remunta als anys 20. La seva colla són els Nens del Vendrell. Amb la seva camisa vermella que defensen amb molt d'orgull, són, sens dubte, una de les entitats més reconegudes del poble. Avui ens reben la Martina i l'Ivan, que són castellers i membres de l'equip de canalla. Martina i Ivan, expliqueu-nos una mica per què serveixen totes aquestes coses que veiem per aquí. Doncs bé, ara estem a la sala més important, podríem dir, del nostre local. Això és la sala d'assaig, on trobem conceptes de seguretat als castells, com poden ser el terra atenuant, la nostra nova xarxa que és regulable, és a dir, que puja i baixa. També trobem el que diem les barres, que és per fer proves d'assaig, per aprendre a pujar i estar agafats a un puesto. La xarxa, com veiem, hi ha uns forats que utilitzem nosaltres per fer les proves, més per res, per seguretat, per si ha de caure el que sigui, si són castells sense pinya. Normalment doncs, fem els castells aquí, llavors si fos el risc de que caiguessin, no cauen, però si haguessin de caure, doncs cauen a la xarxa, llavors baixen per l'escala, normal, i com ha dit l'Ivan, puja i baixa, segons el castell, doncs la xarxa se col·loca a una alçada diferent. Quan fem els castells de nou, com a tal, no els pugem fins a dalt de tot. Normalment no es fa gaire això de... O sigui, sobretot quan més gran és un castell, menys s'assaja, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, ho fas com per peces. O sigui, és el que he dit abans. Tu assages el tronc, per exemple, sense la pinya, llavors fas un 4 de 7 net, que després serà un 4 de 8 amb pinya, que després serà un 4 de 9 amb folre. Clar. Llavors ho fas com per peces. Quan tens el folre, puges tot el tronc i no puja la canalla, per exemple. Fas el folre a terra, llavors puja tot el castell o... allà en revés també. I a la plaça és quan ho fem sí, és com sencer. que juntes totes les peces, però clar, si t'està sortint bé el tronc, t'està sortint bé el folre, doncs t'hauria de sortir tot bé. Exacte. O sigui, ara ens trobem a la part del local on trobem les imatges de tots els caps de colla que hem tingut. La colla dels nens es funda l'any 1926 a la mateixa vila i és una de les més antigues en vigor actualment. De fet, aquest any complim 100 anys. Els Nens del Vendrell van ser una colla que durant els anys 70 van conquistar el món casteller i van ser la colla més gran, guanyant concursos i fent castells molt grans per l'època, com per exemple la Torre de 8 folrada, perquè clar, hem de destacar que aquí les dones no tenien cap paper, perquè existia bastant machisme, llavors no podien pujar i clar, no es pot comparar el pes d'un home amb el d'una dona, llavors aquests castells són prou complexos i bastant difícils, tot i que avui dia potser són una gamma bastant mitjana. El que trobem aquí és un 4-9 amb folre, és un castell prou complex. Trobem l'element del folre, que és la segona pinya. Llavors, com contem un castell? Els castells es compten segons els pisos i segons la quantitat de gent que hi ha a cada pis. És a dir, aquí trobem 9 pisos. I com ho contem? La gent que està tocant a terra, que en aquest cas és la pinya, té els baixos, que són les persones que aguanten el castell com si fossin ciments. Sobre aquests baixos trobem els segons, que en aquest cas estan tapats, que significa que no els veiem. Per què? Perquè estan envoltats del folre, que és aquesta segona pinya.
Per què fiquem segona pinya? Doncs perquè és un castell alt, és un castell que costa, és un castell que pesa, llavors necessita aquest recolzament. I llavors ja començaríem a comptar normal. Els quarts, els quints, les sisenes, i llavors ja entrem al pom, que són 3 pisos, són els dosos, la cassola i l'enxaneta. Llavors són 4 persones, 9 pisos, 4 de 9 i fiquem la F de folre perquè porta folre. Hi ha molts pares que pateixen, sobretot a l'hora d'apuntar un nen a fer castells, per la seguretat. Quins elements de seguretat feu servir? Doncs mira, tenim diversos elements, com ja m'he explicat abans la xarxa, per exemple, a l'assaig, i fins i tot, encara que no us sembli, la pinya. O sigui, nosaltres ara mateix fem unes pinyes ben organitzades en posicions establertes i aquesta pinya té una capacitat absortiva que sembla mentida, però li pots preguntar a algú que ha caigut i no fa tant de mal. I també, l'element més directe, per dir-ho d'alguna manera, és el que porta la canalla, que és el seu casc. Que trobem 2 tipus, que és el de cassola i enxaneta, com diem aquí, que és un casc que és d'una sola peça, que és gran, que és per la canalla més petita, i també el de dosos. La diferència és que els dosos estan sota la canalla més petita, llavors tenen els seus peus i no poden tenir un casc tan gran perquè no els hi cabria. Llavors és un casc fet amb 3 peces, això és enginyeria pura, i estan fets a mida per als castells. O sigui, és una empresa de casc de moto. Anava a dir, són NCT? Sí, és una empresa de casc de moto que va dissenyar el casc. Com hem parlat abans, Nens del Vendrell va ser una colla que va estar al punt més alt del món casteller durant el segle XX, durant una gran part, als anys 70 sobretot, però sí que va tenir un moment, anys després, sobre els anys 80-90, on va caure estrepitosament. I Nens va arribar fins i tot a fer un concurs amb 0 puntuació perquè no tenia ni canalla i no va poder fer cap castell aquell dia. O sigui, trobem que és una colla que ha estat al top 1 i al top 0. Martina, en quin punt es troba actualment l'afició pels castells, al Vendrell? Tot i que no facis castells, tot i que no hagis vingut mai a un assaig, tot i que potser no els hagis ni vist, és una cosa que tu vas a plaça i es viu com una bogeria, és increïble. Tu vas a plaça i crec que mai he sentit cridar tant a una plaça com ha cridat Vendrell. Ve gent nova cada any, s'apunten nens o gent gran a fer castells? Doncs mira, penso que sí que s'apropa gent. També Nens fa coses que atrauen, per exemple, fem diades per atraure la gent. Hi ha una cosa que aquí es coneix a Vendrell, que són els barris, són unes festes que es fan durant una setmana a diferents barris de Vendrell. I, per exemple, l'any passat es va fer una diada, la qual va atreure molta gent perquè és una diada amb gent que no fa castells, però a l'hora d'implementar aquests castells als barris doncs va fer que gent a l'assaig següent vingués a veure què és el que es feia aquí i, ostres, mira, m'agrada, i s'ha quedat. En quin moment es pateix més durant la diada? En quin moment hi ha més tensió? Les diades que jo destaco i les que sento aquí al nervi és Santa Teresa, que és la fira, i Santa Anna. Evidentment, he de dir que jo a la que fem l'entrada a la plaça amb les gralles ja tremolo perquè sento de tot. Només entrar a la plaça ja sento de tot. Què és això? Una cosa que es diu aquí a Nens que destaca molt és que ens fa respecte a la plaça. Vull dir, la plaça ens menja i hi ha hagut a vegades que no passa res, però hi ha hagut a vegades que no hem pogut assolir potser els objectius que teníem pel simple fet de que, ostres, estem tan nerviosos, tenim tanta por que ens fa respecte. A casa vostra. A casa nostra, vull dir que és una cosa que dius, hi ha gent que va a les seves places i anem a per totes, i aquí és, ostres, és que ho hem de fer bé, volem fer-ho bé. És molt exigent el públic del Vendrell. No, crec que som naltros. Sí, som més de naltros. Sí, l'exigència la demanem naltros. No existeix la perfecció, però nosaltres anem a tocar-la. Vull dir, anem a lo que millor puguem fer-ho. I jo crec que és aquest moment, llavors és el que diu l'Ivan, a la que ja te col·loques a la teva posició i ja estàs ben col·locat, sentir les gralles, quan comencen a tocar, comença a pujar el castell, notes que la gent està parlant, perquè clar, tu has d'estar en silenci al castell, però és veritat que normalment quan estàs fent el teu millor castell, escoltes com la gent comença, va, allò a mi em mata, jo començo a plorar, és una bogeria. Llavors ja quan es carrega el castell i sents a la plaça aplaudir. A més, es destaca molt la plaça Vella, que és un públic que porta molts anys anant a veure castells i té molta diferència amb altres places perquè notes que quan comencen les gralles no s'escolta ni una mosca a la plaça. O sigui, no s'escolta res i això fa una por perquè tu estàs allà i escoltes el cap de colla millor que assaig. O sigui, està cantant el castell i tu estàs allà i no escoltes a ningú i dius què està passant. I llavors ja quan s'apropa la carregada, tothom, pa, i quan sona l'aleta, bum, i és que quasi que dona un xoc, que tu estàs allà i fas bum, perquè crida tant la gent que sembla que hi ha una bomba, literalment.
A tan sols 5 quilòmetres del Vendrell trobem la platja de Sant Salvador, que juntament amb Coma-ruga i el Francàs formen part dels seus nuclis urbans marítims. En total, el Vendrell presumeix de 7 quilòmetres de costa, motiu pel qual és un destí turístic de primera pels amants del sol i la platja. Com us he comentat abans, el Vendrell és terra d'artistes i un dels exemples més clars és Pau Casals, un dels millors violoncelistes del segle XX i un ferm defensor dels drets humans. A banda de la Casa Museu, a Sant Salvador també hi trobareu un auditori amb el seu nom. Coma-ruga és el nucli marítim més gran del Vendrell. Va viure un boom als anys 50, gràcies a les seves aigües termals i a la construcció d'apartaments a preus bastant assequibles. Això va atraure gent de tota Catalunya, inclús gent de fora, com per exemple de Saragossa. Un dels atractius turístics de Coma-ruga és el riuet, que neix d'un brollador subterrani i desemboca a la mateixa platja de Coma-ruga. A part de les seves propietats medicinals, la seva aigua es manté a una temperatura d'entre uns 18 i uns 20 graus durant tot l'any. Per això no és estrany trobar-s'hi gent banyant-se a qualsevol mes. Mireu, en pocs metres podem trobar la casa on va néixer Pau Casals i la casa on va viure Àngel Guimerà, un dels poetes i dramaturgs més importants de la literatura catalana. Dues de les seves obres més importants són Mar i Cel i Terra Baixa. El Vendrell ha vist néixer un dels grups de pop-rock més importants de la música catalana. Ells són els L'Axambusto i avui tenim l'oportunitat de parlar amb 3 dels seus integrants. Doncs Jesús, Pemi i Jimmy, esteu a punt de començar la gira del 40è aniversari de L'Axambusto. Què n'hem d'esperar d'aquesta gira? Bueno, doncs una mica el que farem és un recull de les cançons diguem-ne que més exitoses del grup o que la gent coneix més, una mica semblant a el que vam fer l'any passat, que va ser la gira, diguem-ne, de retorn, i passarem per alguns dels festivals potser més diguem-ne, de moda o punteros que hi ha ara a Catalunya actualment. Aquest cop potser farem una data potser a les Illes, a Mallorca segurament, i ja està, i esperem doncs, retrobar-nos amb el públic i passar-ho superbé i disfrutar de l'escenari, que és el que ens agrada. Pemi, recordes el primer concert fa 40 anys? I tant, no amb claredat, però sí. El primer concert com a L'Axambusto, nosaltres diem que és el 30 d'agost del 86, i ho vam fer en unes instal·lacions que era un camp de tir al plat que tenia el meu pare, amb un amic nostre, amb el Jaume Rovirosa, que tenien soci, i on alguns caps de setmana podíem aprofitar l'espai, i aquí va ser on vam fer nosaltres el primer concert, molt jovenets, molt inexperts, amb l'ajuda de molta gent, que ens va ajudar a muntar un escenari, unes embestides, i el recordo molt bé, la veritat, amb els mitjans precaris que teníem, i passant-ho molt bé, i érem tan joves que recordo l'anècdota dels pares del Jimmy d'estar al final d'un camí, no? Mirant allí, controlant que tot anés bé, que ell era molt jove, tots érem molt joves, i sí, la veritat que els recordem. Us imaginàveu que la cosa aniria tan bé i tan amunt? No. No ho pensàveu? No, havíem per passar-ho bé i els caps de setmana ja havíem fet alguna composició nostra, però també tocàvem moltes versions de grups que ens agradaven, i era un moment de conèixer-nos i d'experimentar i de passar-ho bé, i de la suma de moltes coses, emocions, però sí un punt de partida on cadascú de nosaltres va anar descobrint cap on li agradaria anar, no? en aquest món de la música. No? Quina és la relació que té l'Axambusto amb el Vendrell, que us ha dut a acabar tenint una plaça amb el vostre nom? A veure, la relació... Mira, quan vam començar, érem molt poqueta gent que toqués al Vendrell, i els 4 o 5 que tocàvem ens vam ajuntar, 5 o 6 potser, perquè va haver un procés de selecció. I llavors la relació és que tots som del Vendrell i érem els únics que tocàvem al Vendrell, excepte una orquestra i la gent que tocava la música popular, gralles i timbals. Llavors érem els únics que tocàvem rock and roll del Vendrell. Aquesta és la relació, tots som del Vendrell. Bueno, després n'hem tingut un de Vilafranca, però inicialment tots eren del Vendrell. Amb l'experiència que teniu ara, què els diríeu als Laxan de fa 40 anys? Bueno, a veure, nosaltres, el de la música, per nosaltres va ser com un joc de descoberta, vull dir, sobre la marxa. Nosaltres sempre dèiem al començament del grup que havíem assajat més dalt dels escenaris que el local d'assaig, perquè és que des del bon començament, el primer any, ja vam contactar amb una mànager, amb l'Elisabet de Tinglados, que ens portava a actuar
per bars de tot Catalunya. Llavors era una cosa que, bueno, no sé, jo crec que això va fer que nosaltres creixéssim d'aquesta manera, tocaves cançons teves a llocs on no coneixia ningú res del que feies. Jo crec que ens va anar bé començar d'aquesta manera i jo personalment penso que si tornéssim a començar-ho, a mi m'agradaria fer-ho igual, perquè és que els temps canvien molt i no sé si comencés ara, amb l'experiència que tinc, evidentment, segur que hi hauria coses que les faria diferents, però jo no renego de res del que hem fet, perquè el primer disc ens ha portat a gravar-ne un segon. Sempre que acabàvem de gravar un disc pensàvem, ostres, és que això ho podíem corregir-ho, això podíem fer-ho. Sempre estàs com insatisfet permanentment, vas traient discos i t'agradaria... Això vol dir que estàs en constant aprenentatge i amb ganes de fer-ho bé i superar-te disc rere disc, no? Vale, nois, com veieu el panorama musical català avui en dia? Mira, lligat amb el que et deia el Jaume, nosaltres vam començar a fer concerts molt abans, molts anys abans de fer-nos una mica populars. Ara la gent es fa popular abans de fer concerts. Llavors la situació és molt estranya i costa molt per nosaltres dir-te el què, però sens dubte hi ha una preparació i un nivell musical com no l'havia hagut mai. La gent jove que surt de les escoles de música, moltes que n'hi ha per tot Catalunya, tenen un nivell impressionant, toquen de meravella i en saben moltíssim. Si hi ha públic o no pels seus concerts, cap on anirà la música, cap on està tirant, això és una cosa que el futur ens dirà, no ho sé, però la gent en sap molt, sens dubte. Bé, doncs, després de la gira de l'any passat amb la que vam disfrutar tant i ens vam retrobar amb moltíssimes emocions i amb molta gent que ens va fer passar tan bé, doncs aquest any tenim ganes de repetir, de tornar-nos a trobar amb moltíssima gent, de tornar a disfrutar d'aquests no gaire concerts que farem i que sigui un motiu de festa i de comunió amb la família, amb el públic, no? Amb la gent. I per tant us convidem a que vingueu a qualsevol dels festivals i concerts que farem aquest any 26 arreu de Catalunya i alguna a les Illes. Des del 1986, el Vendrell celebra cada any la seva xatonada, un esdeveniment multitudinari que reuneix a veïns del municipi i d'altres localitats del Penedès en 2 concursos d'elaboració del xató, el concurs de mestres xatonaires i l'exhibició de xatonaires infantils. Quins ingredients ha de portar sí o sí un bon xató? Les ametlles, les avanyanes, l'enyora, el tomàquet, la ceba, els alls, l'escarola. L'oli, el vinagre, el pebre, el pa. Vosaltres hi tireu algun ingredient especial? Eso es secreto. Es secreto sumario. El secret que ningú sap. Hem de saber fer molt de carinyo. Això sí. Aquest és el secret. L'ingredient principal és el carinyo. Exacte. I les risses. Sí, Que bàsicament és per això que Tu venim. fa molts anys que fas xató? Bueno, vaig començar petits i després, doncs, ara estic amb ells. és el primer any de petit i el meu és el No, amb els grans. Qui us ha ensenyat a fer xató? Doncs l'àvia. L'àvia. L'àvia és la mestra. Primera vegada que participes? Primera vegada. Primera vegada. Com ho veus, això? No, fàcil. Guanyador? Actitud guanyadora. Què ha de tenir un bon xató? A veure, ahir m'han dit que ve de bitxo. Que piqui una mica de gràcia. Sí. Molt bé, molt bé. Els ingredients que toca i llavors ja el gust. I un bon braç. I un bon braç, sí. Molta actitud aquí, fota-li i pocs grumets. Com a jurat, què és el que valorareu? Què és el que tindreu en compte a l'hora de triar el xató guanyador? T'ha d'agradar, o sigui, a mi ja em va bé que la decoració sigui impecable, però al final és el gust, no?, el que havíem parlat, els ingredients... El gust, la presentació, que és el de menys, però la presentació... I després el que diu ella, els ingredients, sobretot, de bona qualitat, que normalment són tots de bona qualitat. O sigui que... Has de pensar que si vas a un concurs, la qualitat és primordial, perquè al final és agradarà o no agradarà, però la qualitat ha de ser... El producte és bo? Ha de ser ha de ser impecable. És un conjunt de coses, vull dir, tot un bon producte, una bona elaboració, posar-hi carinyo i un barreig de tot. I aquest una mini morter harmonia. maquíssim, eh? Aquest, bueno, és perquè puguin tastar la salsa sola. Veig que ja estàs empletant. Què és el més important a l'hora d'empletar el xató? Aviam, el més important és fer-ho amb molt de carinyo i jo en el meu cas, com a cuiner, soc bastant fluixet, que el producte sigui bo.
que el producte sigui bo, això és molt important. I a partir d'aquí doncs, també té una part d'innovació, no? de creativitat. No? Doncs avui és el 40 aniversari, doncs farem el 40 amb la truita i mirarem amb el bacallà com fer 40 anys. No? Molt bé. Doncs ja ho heu vist, aquí cadascú fa la seva recepta i posen tot el carinyo del món, la seva creativitat, molta sort i que guanyi el millor. Primer any que hi participeu? No, nosaltres és el segon. El segon any. I el Biel és el primer any. Molt bé. I qui us ha ensenyat a fer aquesta salsa? Bueno, els mestres... a l'escola? I a casa? A casa no. No, a l'escola. Durant tot el dia, al tradicional repartiment del xató es vendran més de 1.500 racions d'aquest plat tan típic de la zona. Hala, doncs jo ja tinc el meu. Doncs nosaltres ja hem anat a buscar el nostre xató i ara us faré una mica un unboxing de què porta. Trosset de pa, els coberts, una cassoleta de fang moníssima amb el xató i de postres 2 galetes de la Fargó. Com un bon xató, porta l'escarola, el bacallà esqueixat, la truiteta, tonyina, anxoves i les olivetes. I, com no, la salsa xató. A veure què tal. Molt bo, molt bo. Veniu al Vendrell a menjar xató. Doncs ha arribat l'hora d'acomiadar-nos del Vendrell, aquest poble que ens ha tractat tan bé i que, a més, és el poble del Marc. I res més, subscriviu-vos si no ho heu fet encara i ens veiem a la propera. Fins una altra, trinxeraires.